How do you say black in Basque? Beltza. Black is Beltza. En el marc d'aquest del Cine Loud, de l'11a edició, cada any passem un documental aquí al Cinema Girona i aquest any vam voler convidar el Fermín. Hem volgut que estigui aquí, us passaré, bueno, que parleu Fermín i Amaya Jackson i que ens expliquin una mica què veurem ara en aquest documental. Bueno, bona tarda, estem supercontents, és la segona vegada que jo ja... que jo participo al Say It Loud, que és un festival molt a prop de tota la ideologia que jo tinc. I és un plaer estar aquí després de 20 dies que jo vaig estar aquí per fer la preestrena de Black is Beltza, la pel·lícula. I avui hem escoltat, hem rebut les dades que diuen que Black is Beltza l'ha vist 10.000 persones. Llavors estem supercontents. És per això també que quan vam pensar que tenien que comptar, no? Explicar com ha sigut tot aquest procés creatiu, com va començar la idea de Black is Beltza, totes les feines que vam fer, aquest projecte també transmèdia, amb exposició, amb música, amb llibres, la novel·la gràfica, i després com hem fet també la pel·lícula d'animació, que era molt important. Ella és la protagonista, ella és... es diu Amaya Jackson. Sisplau, un aplaudiment. Hola, buenas tardes. Ya lo siento, yo no hablo catalán, así que... Bueno, decir primeramente, quiero dar las gracias a Ione y a Fermín por contar conmigo en este proyecto para hacer este documental en el que he aprendido un montón, he conocido a gente súper interesante y me lo he pasado muy bien. A lo largo del proceso del documental, Fermín y yo hay una frase que repetíamos mucho, que era ni Black is Beltza naiz, que en castellano significa yo soy Black is Beltza. Entonces, cada vez que decíamos esta frase era como que nos quedamos súper a gusto, como si hubiésemos dicho un montón de cosas en una frase tan pequeñita como esa. Y he estado pensando lo que significa para mí ser Black is Beltza. Entonces, yo creo que vivimos en un mundo en el que todos alguna vez pues, hemos sufrido alguna injusticia o algún tipo de discriminación, no solo por nuestro color de la piel, también por nuestro origen, por nuestra cultura. Algunos han tenido que cruzar fronteras en busca de un mundo mejor y yo creo que todos hemos sufrido un poquito eso. Pues ser Black is Beltza significa no dejarse pisar por nadie, luchar por los ideales de uno mismo y ser fiel a uno mismo. Os lo digo yo que soy mujer, soy negra y soy vasca. Creo que tengo bastantes facilidades y a mi todo estoy súper orgullosa. Creo que estoy más orgullosa que nunca de ser quien soy. Así que es que ricasco, Fermín. Apa, y sur. Y ha sido súper emocionante de ver el documental en una pantalla gran. Llavors, bueno, moltes gràcies al Say It Loud i al Cinema Girona per donar-nos l'oportunitat de estar aquí tot l'equip, no? Superxulo, eh? Bueno, per trencar el gel, jo tinc una pregunta pel Fermín i una per la Maya. La pregunta pel Fermín és si quan tu penses, quan comences a pensar al Black is Beltza, t'imagines tot el que faràs o només comença com una petita part i després et vas tornant... Et vas obsessionant, perquè ens entenguem. No, jo crec que la Kitty ho ha dit molt bé, no?, a la projecció. Jo
jo començo, també el Johnny, no sé, jo començo a fer una mica de camí i trobo una mica aquí i una altra ahí i després pues, comencen a sortir coses. Jo no pensava que podia fer a tota aquesta història i que al final vindria aquí a la Santa Mònica, que després de la Santa Mònica vindria també a Sant Andreu, pues era... No, tot va ser una qüestió de després de la Santa Mònica que el Johnny va dir-me: ei, tu saps que igual tenim l'oportunitat d'anar a Sant Andreu per estar ahí, per fer una residència a Fabra i Coats, no? I és clar que si no saps que és el camí el que marcarà sempre tot aquest que tu estàs fent, perquè si nosaltres vam quedar a Irún seria una altra pel·lícula, no completament diferent, però segur que seria diferent, no? Llavors ha sigut tot un procés super interessant i és per això que és super interessant també demostrar-lo en aquest documental, perquè jo crec que ara la gent tindrà una altra idea també de la pel·lícula d'animació, de veure que tota la feina que nosaltres hem fet, no? I que volem transmitir també amb la pel·lícula d'animació. I a la Maya li preguntaria, de tota l'experiència que ha viscut fent el documental i seguint tot el que havia fet el Fermín, què vas descobrir que et va impactar més? Que he descobert que m'ha impactat més, no? Sí. A ver, me han impactado muchas cosas. Lo primero, ver todo el trabajo, todo el proceso que requiere hacer una película de animación y cuánta gente está implicada. Y luego, no, pues eso, todo el trabajo que hay detrás de una película que luego tú vas al cine, lo ves y la verdad es que es preciosa y gusta un montón, pero bueno, ver el documental también te ayuda a hacerte una idea de ver cuánta gente está implicada y eso me ha alucinado muchísimo. Y después también el espíritu de trabajo y de sacrificio que tienen Fermín y Yone, que es que no paran y están todo el rato a tope trabajando y ha sido súper bonito poder trabajar con ellos. Oye, tengo una pregunta que la habéis apuntado en el documental, que es, bueno, vista el desplegament que s'ha fet per fer aquesta pel·li, el tema de la financiación, creo que es como, ¿cómo os lo habéis montado para poder hacer tal despliegue con tantas colaboraciones, con tantos viajes, ¿no? O sea, por curiosidad. Sí, no, tenim la televisió basca i el govern basc també ens han donat suport. Però després he de dir que nosaltres també hem demanat préstamos i que... Però que el més important, la història més important és que tothom ha volgut donar suport a aquest projecte amb tota la feina que ha fet i sense cobrar els diners que normalment agafa per fer aquesta feina, no? O sigui, llavors, el Quico Vidal, el primer, que jo vaig trucar-li i... Quico, és que tinc aquesta idea i tal. Joder, tio, vale, tranquilo. I jo crec que tu pots comptar... Em va dir, és una pel·lícula de guerrilla. Amb això ja t'ho he dit tot. Sí, va ser la primera frase que jo vaig dir-li, no? Mira, és una pel·lícula de guerrilla, però un any abans de començar ja a fer tota la feina real, i el Quico va dir, no pateixis, que jo et donaré suport i et enviaré molts sudors que jo tinc aquí de llibreria i tal. Saps, una mica que tothom ha volgut col·laborar, no? I les Six Sisters, no? La història de la Kitty, que ha contat la Kitty, és la veritat. Perquè nosaltres vam anar al concert de la directa, per donar suport a la directa, no? De l'aniversari, que el Johnny va organitzar. O sigui, estem aquí tots en la mateixa xarxa, no? Llavors, la que et va contar això, no? Que vam anar a aquest concert i vam tocar amb les Six Sisters. I jo vaig veure les Six Sisters i vaig dir, hòsties, ei, vosaltres heu de participar en la pel·lícula d'animació i heu de cantar. I després del concert vaig anar al vestidor i ha sigut l'hòstia, heu de venir, i estaven ja registrant la pel·lícula, ja estaven registrant la banda de so. Llavors
va ser super emocionat així, no? I sí, sí, nosaltres volem també participar, i després vam poder invitar-les també al Museu Sant Telmo per fer un concert. O sigui, és tot un camí que fem junts d'aquest moment endavant. Doncs precisament m'agradaria fer una pregunta a les Six Sisters, que és com és treballar amb el Fermín Muguruza. Bé, doncs ja s'ha vist una miqueta el docu. L'una de les coses que té en Fermín és que és una persona no insistent, però realment a part és enèrgica. Quan vol alguna cosa, t'ho demana allò amb moltes ganes. I quan t'ho demana amb tantes ganes, com pots dir que no? A més, és una persona que amb el temps que fa que ens hem conegut i ens hem anat concedint en el camí, i de fet ens hem fet fans l'una a l'altra de la seva feina, i hem coincidit també, ha vingut a Barcelona a vist concerts nostres, vull dir que ha estat com molt maco, i ha fet com una connexió molt maca amb ell, vull dir que ha estat fantàstic, la veritat. Hi ha un moment de la pel·lícula que la Rosa de Palma deixa anar que li agradaria que la pel·lícula d'animació es convertís en una pel·lícula real. Tu això t'ho has plantejat? Per això has de parlar amb Yone, que és la directora de producció, perquè ella ha de dir alguna cosa... T'ho has plantejat, Yone, això? Yo de momento, es una gran idea la de Rosy, también ella es muy energética, pero de momento estamos promocionando la peli y necesitamos mucho descanso. Entonces, creo que eso, si quizá llegas, tiene que tardar. De momento no, va a ser que no directamente. Ya que tengo el micro, quería decir que yo estoy súper orgullosa de esta película, pero sobre todo de la gente que ha colaborado con nosotros, que se ha convertido, como decía, en el documental, en Black is Belcha, que han sabido recoger y luego transmitir, ¿no?, lo que nosotros queríamos decir, y creo que somos muy, muy afortunados de este gran equipo que hemos construido. Gracias a todas y a todos.